Que estic així en el meu poble, home. Este poble quin és? La torre. Claro. Pues estic així sentat, cantant cançonetes d'estes que tinc ahí. Voleu que vos cante alguna? Aquesta terreta tan singular on han passat moros i després cristians, des de Sagunt fins al Saler, tirant lo blanc o el pailleter, però de ta mare deueta, les quatre creus endins. Tots diuen que ens costa arrencar, però arrenquem i ja se l'hi Catada o Benifallo, la muntanyeta dels Sants. Molt bé les palmes. Aldaia torren a la Quasca, el tallat oliveral. Les dos tavernes i campanar, i d'Alboraya l'orxata veuràs. La paella plat mundial i el riu d'arbres per passejar. A Montcada el seu monestir, el Mussafes i el Gemesí. Matxanassa, o Sedaví, Benetússer, el Tremolar. Montserrat, Benaguasil, Villamarchant o Quart. Les dos tavernes i campanar, i d'Alboraya l'orxata veuràs. Al matí següent, tot el poble esperava a un costat i l'altre del carrer. El noble havia pujat al seu cavall i no esperava que el masover s'atrevira a vindre. Però aleshores va veure allà a lo lluny al masover vindre amb tota la família. Venien la seva dona, venien els seus fills i venia el Laca Clementina. Quan va arribar, va dir el masover: jo ja sóc vell per a competir. Competirà en el meu lloc el més jove dels meus fills. El noble va dir: d'acord, competixen els cavalls i no els genets. Aleshores el més jove va pujar damunt de l'Aca. Va pujar sense brides, agafant-se de les crins del cavall, i va pujar sense sella, agafant-se fort amb les cames als costats de l'Aca Clementina. I anaven a competir. A la de 3 varen eixir. Alerta! 1, 2 i 3! L'Aca Clementina va córrer com el vent. L'Aca Clementina corria, corria, corria. L'Aca Clementina corria, corria, corria. Ajudeu-me a fer les cames. Vine. Corria, corria, corria. Corria, corria, corria. Corria, corria, corria. Anem a dir-ho. L'Aca Clementina corria, corria, corria. L'Aca Clementina corria, corria, corria. I el cavall del noble, encara que també era molt fort, al cavall del noble li pesaven tots ixos adorns, les teles roges, brodades en fils d'or. I l'Aca Clementina corria, corria, corria. L'Aca Clementina corria, corria i corria. L'Aca Clementina corria, corria, corria. Seu amor orgullós l'estima més que el gos. Un dia va arribar un noble a cavall, de tots dos es va riure i el van desafiar. Faran una carrera per guanyar el molí, guanyar a Clementina o el cavall de pedigrí. I la Clementina va córrer com el vent. Va córrer com el vent, va córrer com el vent, al repetir. I la Clementina va córrer com el vent. Va córrer com el vent, va córrer com el vent. El cavall del noble ja li pesava el cul. Ja li pesava el cul, ja li pesava el cul. I la Clementina
la Clementina va guanyar el molí, el noble i el cavall tornaren pel camí. Salut el noble esperit, peixet de l'Albufera. De qualsevol desig aconseguint foguera. I el peixet va tornar a eixir i li va dir: vet ací el meu noble amic, bon dia pescador, quin és el desig que guarda el teu cor. I Tonet va dir: no, si jo no tinc cap desig, la meua família, que volen ser teus. I tu no, pescador? Li va dir el peixet. No, jo l'únic que vull és viure tranquil, vindre a pescar cada dia i dormir en la meua humil barraca. Anem a repetir una altra vegada, a veure si sona millor. 1, 2 i 3. Sancha, llarga Sancha, vine i fes-me una abraçada. I res. Miquel va pensar: Sancha se n'ha anat a un altre lloc perquè es sentia sola. Però aleshores se'ls comença a sentir un soroll. Ara va pujant i pujant i pujant el so. Era com de branques que es trencaven, matolls que s'apartaven. Sancha es va alçar enorme, enorme com una farola. Ara havia crescut molt. Miquel, que la va veure, es va alegrar molt. Però Sancha no va reconèixer a Miquel. Va dir: este xic és Miquel? Miquel era un xiquet i este és un xic major. Si no és Miquel, me'l menjaré! Aleshores Miquel no s'ho va pensar. Agafà la motxilla i se n'anà al nord, a un llac que es diu el Lago Ness. Sí, allà diuen que n'hi ha un monstre prehistòric en un coll molt llarg. Però nosaltres sabem que en realitat és una serp valenciana que es diu Sancha i que li agrada la llet. I és amiga d'un pastor que pastura per allà i que es diu Miquel. I conte contat, conte acabat. La historia de la serp Sancha y de Miquel el pastor que la va cuidar. Le agradava donar-li abraçades i per la cama pujava la serp Sancha. La serp Sancha, la serp Sancha. La serp Sancha, la serp Sancha. Un dia Miquel es va tindre que anar. Passà molt de temps estan allunyats. La serp Sancha, la serp Sancha. Vinga tots. Quan va tornar el Miquel no sabia què fer. Va cridar a la serp que s'havia fet molt gran. Tenia por
pasturava recorrent aquesta terra. El meu cor penjava, el teu cos s'encercava. Sansa, llarga Sansa, ja no eres menudeta, però fes-me una abraçada, si encara és amiga meua. La serp de Sansa, la serp Sansa. La serp de Sansa, la serp Sansa. La serp Sansa, la serp Sansa. Sansa, la serp Sansa. Teniu que fer una cosa. Ai, És d'aquesta banda teniu que fer. a veure com feu molt bé. I és d'esta banda té que fer. No habréis comido ojo aceite, ¿no? No, Vale, no habéis si habéis comido comido ojo aceite. aceite no hagáis el... Es que si no caemos ahí sin Os ponéis, cambiáis de lado. ¿Vale? ¿Vale? A ver, 3. 1, 2 y 3. Esta es la historia del Joanet, un xiquet que no parava quietet. Era un xiquet tan nerviós que en comptes d'un semblaven dos. Oh, baby. Els seus pares estaven tan farts que una història li van contar. Li parlaren dels gamusins i li compraren uns mocassins. Corre bé. Joanet es va creure la història i els seus pares tingueren un ratet de glòria. Però el Joanet trobava un gamusí de veritat i tots creien que l'havien enganyat. S'havien fet amics el gamusí i el Joanet i així va dependre molt i ser xiquet. Més fort! Més fort, més fort! Això que sí. Son pare i sa mare podien passejar i llegir el diari en total tranquil·litat. Vinga, l'última, més fort que totes. Més fort! Moltes gràcies, sultà. M'hem portat, com em dieu, la joia més valuosa de la ciutat de València. A canvi, vos deixo un present que segur que sabreu apreciar. I al costat de la carta estava la flor de plata. El sultà molt enfadat va cridar: s'han emportat el meu fill! Ràpid, que vinguen totes les tropes! Sense el seu millor conseller, el seu fill, anava a cometre un error, s'anava a equivocar, anava a eixir fora de la torre. Ai, mare! Totes les tropes dels sultans prepararen per eixir i cridaren. Cridaven... Torneu-nos al fill de l'Aliolí, perquè és el nostre príncep. Què? Torneu-nos al fill de l'Aliolí, perquè és el nostre príncep. Vale. I els cristians que estaven fora pensaven: Que va, aneu a fer la mà, entrarem a València. pues vale. Que va, aneu a fer la mà, entrarem
príncer. I els musulmans contestaven: que va, aneu a fer la mà, entrarem a València. I allà que estaven lluitant, i quasi els vencien, i anaven tirant enrere els musulmans, quasi els havien guanyat. I allà estava el sultà i tots els consellers que s'havien en risc de Míriam la van plantar i suplicaven: torneu-nos al violí, perquè és el nostre príncep. I Jaume I i tots els seus soldats contestaven: que va, aneu a fer la mà, entrarem en València. Sultà Lioli va perdre el seu regne per no voler assumir que una dona li supere. La Míriam va seduir al jove fill del sultà. Per la nit varen fugir, tots dos enamorats. El sultà eixia amb l'exèrcit i l'estaven esperant les tropes de Jaume I, però fi pogueren entrar. Va descobrir una cosa, justeta aquella nit, la dona és més poderosa. Ai, Oli, va descobrir una cosa, justeta aquella nit, la dona és més poderosa. Va dir: València hem reconquerit, però la Míriam s'ha anat amb el fill del sultà. Ai, Oli, va descobrir una cosa, just aquella nit, que la dona és més poderosa. Ai, tots en palmes, preparats allà.